Si estudiem la història de Montserrat, si ens endinsem en el seu passat, anem a trobar dos esdeveniments correlatius en el temps que sumen una transcendència fonamental. Ens referim, per una part, a l'expulsió dels moriscos de l'any 1609. Montserrat, aleshores, era un poblet que comptava en 25 cases de moriscos. Aquest dato de 25 cases és un dato que apareix escrit i el tenim contrastat. Si em pregunten vostès quin era el número d'habitants, això sí que no els ho podem dir. Fent un càlcul estimatiu, aproximat, no ens equivocaríem molt si els diguera que les persones eren de 200 a 250 habitants. Dones, homes, xiquets, algun ancià que van ser obligats a abandonar aquestes terres i dirigir-se a unes terres estranyes per a ells, algo que així se coneixia a aquestes terres, el nom com Berberia, que eren els països del nord d'Àfrica. Arrencats de la seva terra, arrencats de les seues arrels, arrencats de les seues propietats, van ser obligats a marxar a la seva sort i a la seva aventura. Però nosaltres, mirant-ho des de la distància, ens suposa un fet cruel i horrible. Imagineu-se a aquestes pobres persones. Mesos després de l'expulsió venen els nous pobladors. Paulatinament venen els nous pobladors cristians, cristians vells. De manera que el 10 de juliol de 1611 se signa la Carta Pobla de Montserrat, que és el document que trobareu ahir exposat en la vitrina. Són 30 fulles i l'hem volgut obrir per una d'elles. Més tard explicarem la fulla en concret per on l'hem obert. Hem complit ara els 400 anys. Commemorem este quart centenari del naixement d'aquest poble, d'aquestes persones que s'agruparen, d'aquestes persones nouvinguts que s'agruparen per a formar poble. Pere del Campo que anys després, molts anys després, aquest cognom del Campo passà a dir-se Campos, molts anys després. El Vicent Navarro, el Vicent Alemany, el Jaume Manyes, el Francesc López, són els ascendents directes de la majoria de la població de Montserrat. Me podeu dir vosaltres, és que jo no tinc aquests cognoms, no, però mireu els vostres avis, els vostres bisavis, possiblement de la part materna, tireu més enrere en la vostra línia genealògica i segur que trobeu aquests cognoms. Són els ascendents de la majoria de la població de Montserrat durant els 400 anys. En aquesta commemoració hem volgut portar a terme aquesta tertúlia a l'objecte de conèixer quins eren els motius de l'expulsió dels moriscos, saber més d'aquest tema, saber també el que significa la Carta Pobla i el que representa. L'ocasió mereix que avui estiguin així bons experts en la matèria. L'ocasió mereix que aquesta tertúlia no siga considerada únicament en el seu aspecte, que ho és, commemoratiu i lúdic, sinó que s'intenti apreciar l'aspecte didàctic que li volem donar. Per això és molt important lo de les càmeres de televisió i la nostra voluntat que aquesta gravació en diferit es puga emetre per la televisió local i que puga aquesta faceta didàctica, aquesta faceta de que la gent que ho desconeix, la majoria, puga dependre, que arribi a la població. Aquesta és la nostra voluntat. A continuació vaig a presentar a les persones que participaran en la tertúlia, començant per don Felipe Garín Llombart. Tenim la sort de comptar amb ell com un veí més del nostre poble. Llicenciat en Dret i doctor en Filosofia i Lletres.
En 1967 ingressà en el cos facultatiu de conservadors de museus i en 1970 guanyà la càtedra d'Història de l'Art de la Facultat de Belles Arts de la Universitat Politècnica de València. Ha sigut director del Museu de Belles Arts Sant Pius V i del Museu Nacional de Ceràmica González Martí i director del Museu del Prado des de 1991 a 1993. Ha estat director de l'Institut Cervantes a Roma i de l'Acadèmia d'Espanya a Roma i president de la Societat Estatal per a l'Acció Cultural Exterior. És president de la Societat Estatal, és membre de les Reials Acadèmies de Belles Arts de Sant Carlos i de Sant Fernando, de l'Hispanic Society of America i de diversos consells i patronats de museus. Li ha sigut concedida la medalla de plata al mèrit de les Belles Arts i ha comissariat nombroses exposicions i publicat diversos treballs científics sobre museologia i pintura valenciana. Bona vesprada, Felipe. Bona vesprada. Rafael Benítez Sánchez Blanco, catedràtic d'Història Moderna de la Universitat de València. Cal destacar les seues investigacions sobre la història rural centrades en l'estudi de la política morisca i especialment la seva relació amb el tema de la Inquisició. Ha col·laborat sobre aquests assumptes en diverses publicacions i el resultat global d'aquests treballs ho ha exposat en el seu llibre titulat Heroiques decisions, la monarquia catòlica i els moriscos valencians. Ha investigat també el procés de planificació de la repoblació de València després de l'expulsió dels moriscos, publicant el treball titulat Justícia i Gràcia, l'Erma i els consells de la monarquia davant del problema de la repoblació del Regne de València. Fora de la seva extensa dedicació al tema morisc i a la repoblació cristiana, ha finalitzat una interessant investigació sobre la conflictiva visita de Fray Tomàs Gómez al monestir de la Valldigna. Bona vesprada i benvingut. Moltes gràcies. José Hinojosa Montalvo, catedràtic d'Història Medieval de la Universitat d'Alacant. En la seva labor investigadora trobem la publicació de fonts documentals, podent-se citar entre les seues publicacions en esta línia la Carta de Poblament de Benidorm o el Llibre de Privilegis d'Alacant. Una de les seues obres més destacades és el Diccionari d'Història Medieval del Regne de València. Comprèn el periòdic que s'estén entre els visigots, l'arribada i difusió de l'islam per les terres valencianes i la monarquia dels reis catòlics. L'obra inclou temes socials, econòmics, polítics, culturals, religiosos, en una perspectiva d'història total i globalitzadora. José Hinojosa ha investigat profundament l'activitat comercial en el Regne de València i és autor del llibre La Mediterrània medieval. També ha treballat sobre les minories ètnic-religioses en terres valencianes, esclaus, musulmans, donant fruit al llibre La moreria d'Elx en l'edat mitjana. Entre les seues nombroses publicacions es troben treballs sobre els jueus valencians. És acadèmic de la Reial Acadèmia de la Història i en l'actualitat dirigeix la Fundació d'Estudis Medievals Jaume II amb seu d'Alacant. Bona vesprada i benvingut. Gràcies. Bona vesprada. Ens acompanya també el senyor alcalde de Montserrat, Josep Maria Mas i Garcia. Bona vesprada. Bona vesprada. I jo faré la meva faceta de moderador en la meva, diguem, afició i passió per la història. I dit això, com a moderador, vull que siga primerament el senyor alcalde qui faci la seva intervenció, comentant-nos quina és la seva opinió en relació a aquesta commemoració del quart centenari de la Carta Pobla i quins són els actes que a nivell de l'Ajuntament s'han organitzat. Pues molt bé, moltes gràcies Marcos, moltes gràcies als tres professors que tenim avui així el gust de tindre entre nosaltres, que després de segur que serà molt interessant les seues intervencions. Tenim avui en aquest moment així, estem fent el tercer acte de la commemoració del 400 aniversari de la Constitució del poble de Montserrat com a poble. La nostra Carta Pobla la tenim així fora per a que vostès la puguen veure. Començarem el divendres dia 8 fent un docuficció que vàrem emetre així per a que estiguérem una miqueta enterats de com va ser, de quina visió n'hi ha per part dels professors també catedràtics de la Universitat de Barcelona que han fet este documental que se diu Expulsados.
És un documental que està prou ben muntat, prou aconseguit des del punt de vista real, perquè la informació que dona el documental és informació de professors i catedràtics d'història i al mateix temps està reflejant també el que seria en la ficció les vivències d'una de les famílies morisques que varen ser expulsades. Per tant, el primer acte que fèrem va ser situar un poc en el moment històric a la població de Montserrat del 2011 de què passava en el 1609 i 1610 i 1611 i varen fer l'acte el diumenge per la vesprada oficial, institucional, que també estava convidat tot el poble i tota la corporació municipal per a que quedara constància en el llibre de firmes que vàrem inaugurar aquesta vesprada i que el tenen vostès també avui així a la porta per a que quan tisquen el que no hagi firmat i tingui el gust de signar un llibre de firmes commemoratives del 400 aniversari. I avui, en companyia de l'acte de la tertúlia que estem fent, dalt, en la segona planta de la Casa de la Cultura, tenim una exposició del que és la Carta Pobla en el document original a una part i la traducció més fiable de lo que diu aquesta Carta Pobla. Els convide a fer una lectura pausada d'aquesta Carta Pobla. En un ratet està la lectura feta, són 32 o 33 pàgines, com dia Marcos abans, però els convide perquè podran veure i podran comprovar fins a quin punt de detall s'organitzà en aquell moment la gestió econòmica, política, agrícola i social de lo que varen ser aquelles 25 famílies que varen repoblar, perquè ja existien abans, però varen repoblar ja en cristians vells el que és el nostre poble d'avui. Per tant, és molt curiós la lectura de la Carta Pobla, parla de faenes en el camp, de com s'organitzava políticament el poble, de què és i quins jornals se pagaven, de què és el que hi havia que donar-li al compte. Tot està especificat, molt ben especificat, els professors es parlaran d'això, estava molt definida. Per tant, és curiós, els convide a que visiten l'exposició de dalt. I la pregunta de què em pareix a mi este acte i com valore jo un acte com este, no pot ser altre que valorar-lo positivament des del punt de vista del treball que s'ha fet per part de Marcos i les persones que l'han apoyat i que l'han donat suport per a poder fer este acte, perquè un acte com este, en un aniversari com este, s'ha donat la circumstància que ens ha tocat a nosaltres viure'l i a nosaltres organitzar-lo. Per tant, la meva opinió és de gratitud i la meva opinió és de satisfacció de poder estar avui així representant a tot el poble de Montserrat i fent possible que s'hagi pogut fer un acte com este. En principi, la meva intervenció ha acabat. Gràcies, Marcos. Molt bé, doncs anem a entrar en la part històrica, que és el que interessa a la gent. En 1240, Jaume I fa la conquista de les terres als sarraïns i fa donació del castell de Montserrat, Castrum, Monteserratu, al primer senyor, a uno que l'acompanyava en ella la conquesta, que és Ximent de Tobià. Li dona el castell, que és el castellet, i li dona a aquesta senyoria, li dona també el poble que ja comptava en 30 cases. En aquest període de quasi 400 anys que van des de la conquesta fins a l'expulsió, el poble no varià. 30, 38 cases en 1510, 25 en l'expulsió. Gent que eren musulmans. Persones que se dedicaven a l'agricultura algo de secà, sobretot de regadiu, que se dedicaven també a l'alxeps, a l'extracció de les canteres en alxeps, i a una ramaderia de subsistència. Així visqueren aquestes persones fins a la seva expulsió, que eren les persones autòctones del poble, autòctones de sempre, que tingueren la circumstància d'un dia ser islamitzats. Aquestes persones han sigut denominats mudèjars i han sigut denominats moriscos.
Per tant, al professor Hinojosa, quin és el concepte de mudèjars i quin és el concepte de moriscos? Bé, davant de tot, donar les gràcies a l'Ajuntament, a la persona del seu alcalde, per invitar-nos a aquest acte, perquè jo crec que és important recuperar la memòria històrica d'un poble com Montserrat, que sempre l'ha tingut. Jo he tingut ocasió aquests dies de llegir el llibre que varen publicar, un magnífic llibre, inclús de visitar l'església i la casa de Sensio, el frare, també. I és important, com dic, recuperar aquesta memòria històrica en actes com estos, on participa tot el poble, poden participar especialistes en el tema i donar a conèixer i transmetre tot això que la nostra experiència per als arxius i la investigació ens ha donat a lo llarg del temps. Has parlat de mudèjares. La paraula mudèjares no existís en el Regne de València en l'edat mitja. Sempre es diu, en tota la documentació, es parla de moros i, si el document és eclesiàstic o més erudit, sarraïns. Però el terme mudèjar és un terme que es va començar a utilitzar en el Regne de Castella i en Granada en el segle XV i que acadèmicament ha acabat per imposar-se en l'actualitat, perquè a més molts consideren que la paraula moro és despectiva i demés, però en aquella època moro era el terme que es trobava en la documentació i no tenia res de despectiu. Entonces, per una banda tenim això, els moros, els mudèixers, que, com molt bé ha dit, era la població autòctona que n'hi havia així. Entonces, molt bé, el rei el que fa és mantindre la població per raons econòmiques. Jaume I, naturalment, no podia eliminar tota la població perquè això seria la ruïna del regne, efectivament. Entonces, el que fa és, aplicant el model que en aquest moment n'hi ha en tota la corona d'Aragó, en Occident i demés, que és el model feudal, el model de l'economia senyorial, dona a un senyor aquestes terres després d'haver pactat les capitulacions amb els vells de l'Aljama, perquè cap pensar que Montserrat estaria constituïda com una aljama i regida per els vells, com era la costum tradicional en el món àrab. Se parla d'una alqueria, de l'alqueria que estava baix del castell. Què és una alqueria? Avui una alqueria és una casa de camp gran, en una explotació sobretot de regadiu, però en aquella època una alqueria podria ser el que diríem un lugar, un lloc xicotet, d'unes quantes cases, entre 5 i 50, on les famílies del mateix origen tribal o clànic s'agrupaven en aquest model familiar i conreaven, cultivaven les terres col·lectivament, per dir-ho d'alguna manera, i aprofitaven l'aigua, el cultiu i tot això. Entonces, el que no sabem és el que va passar a Montserrat, tenint constància del que va fer en altres puestos, és a dir, donar una carta pobla per part del senyor als habitants. Una carta pobla que estem ara parlant de la 1611, però segur que n'hi hauria alguna. Sí, se dona una carta pobla en 1245. 45 se conserva? No, perquè jo he estat mirant les cartes pobles de Guinot i no se conserva. Entonces, ahí en aquesta carta pobla, naturalment, estarien les condicions per les quals se regiria en el futur les relacions entre el senyor i els vassalls musulmans, moros, en aquest cas. I clar, ens preguntem què és una carta pobla. Una carta pobla perquè s'està parlant, jo m'imagino que sabran, clar, després de tanta celebració de cartes pobles en tots els pobles, la lògica ja és que coneixem un poquet què és una carta pobla, però no és fàcil perquè ni siquiera els especialistes se fiquen d'acord en el terme carta pobla. N'hi ha que analitzar cada carta pobla per a veure el seu contingut, però en qualsevol cas podem considerar la carta pobla com un document emanat per part del rei o el senyor i als pobladors d'un lloc, per atraure pobladors a aquest lloc, on se fixen les condicions i les relacions en el futur socials, econòmiques, jurídiques, etc., entre el senyor i els seus vassalls. I això, seguint aquest sistema, funcionaria el Montserrat musulmà durant segles, fins que la conversió els faria abandonar l'islam i prendre obligatòriament la religió cristiana. Com s'organitzaven? S'organitzaven, com dic, en aljames. La paraula aljama ve de l'àrab aljama, que vol dir assemblea, on se reunien tots els barons de l'alqueria, regit per estos vells, que per la seva experiència eren els que coneixien els assumptes i la forma de resoldre-los segons la suna i la xara,
és a dir, segons la tradició islàmica, s'hi regia la xària en tot el que era referent a la comunitat islàmica, i quan n'hi havia que relacionar-se o n'hi havia problemes entre musulmans i cristians, entonces regien els furs del regne, i era l'autoritat real la que solucionava els problemes. Naturalment, en aquestes alqueries el senyor l'únic que li interessava és obtindre recursos, la renta senyorial o renta feudal, segons volguérem llamar-la, no? I aprofitar-se d'aquestes exaccions per a viure a costa de lo que produïen estos vassalls. I estos vivien tranquil·lament, seguien la religió islàmica, estaven discriminats, marginats i segregats en relació amb els cristians, en les lleis, en els furs i demés. I un aspecte molt important és que això no se repara i se parla dels moros valencians. Falta saber com se sentien els moros estos. Els moros legalment no eren valencians, eren estrangers que estaven així per voluntat del rei, i el rei era el seu senyor natural, i com els jueus estaven així per voluntat dels monarques. I ells se sentien sobretot musulmans, membres de la comunitat islàmica d'aquesta umma, igual que ara. Ara molts no... Parlaven la llengua aràbiga? Sí, parlaven la llengua, l'àrab dialectal valencià, que no és el mateix que l'anadí, però parlaven l'àrab, això està clar. I la seva consciència era la consciència de pertenèixer al món islàmic. I això, naturalment, mantenien totes les seues tradicions perquè els pactes les respetaren. El vestir, l'ensenyança, la llengua, la religió, la justícia... És a dir, dins del nou cos cristià, del nou regne cristià de València, allò rechinava moltes vegades, i això, la pervivència d'això en el món morisc, serà un tema de friccions contínues entre els moriscos cristians ja, cristians nous, i els cristians vells. Per tant, moriscos què és? El morisco és el musulmà que és obligatòriament, en aquest cas és obligatòriament, ja ens parlarà el professor Benítez a partir de la guerra de les Germanies, que es varen convertir forçosament al cristianisme. És a dir, el moro és musulmà, el morisco és oficialment cristià. Oficialment cristià. Per tant, ahir ja la Inquisició, per exemple, no pot actuar contra ell com cristià, però sí com heretge, si practica el criptoislamisme. És el mateix que els jueus. La Inquisició no podia intervindre contra els jueus, intervenia contra els conversos, perquè els jueus podien practicar lliurement la seva religió, igual que els musulmans. La Inquisició mai va dir res als moros, perquè tenien llibertat de religió. Pepe, ¿y no crees que esos moros que siguen viviendo después de la reconquista del 1240 son población anterior autóctona convertida al Islam? Por supuesto. Es decir, arrastrando hacia atrás, podríamos ir hasta el mundo romano casi. Eso, claro, es que eso es muy peligroso. Eso no es peligroso porque nos llevaría a una España de destino universal, a una Valencia de destino universal, claro. O sea, iríamos a decir que los valencianos somos descendientes de los iberos. Tesis defendida por algunos grupos políticos que carece de fundamento, porque efectivamente, o sea, muchos son los pobladores autóctonos, pero la gente se mueve muchísimo a lo largo de la historia. O sea, no sabemos nada del mundo visigodo, cuántos visigodos vienen aquí. Pero yo estoy convencido también que la mayoría de estos valencianos musulmanes serían la población autóctona, evidentemente. Pero ¿cuántos vinieron del norte de África? ¿Cuántos árabes? ¿Cuántos esclavos? Es decir... Más que los que trajo don Jaime después. Claro, por supuesto. Y no olvidemos una cosa muy importante. Las generaciones en estos siglos de corta esperanza de vida, no hay familias que aguanten más de 2 o 3 generaciones, incluso las nobiliarias, se inventan falsas genealogías y demás. La gente se muere sin hijos, sin sucesión, incluidos los reyes. O sea que, y entonces, lo que decía antes, ¿no? Lo que decía antes de tots els d'ací són descendents dels pobladors de la Carta Pobla. Pues tots no, però molts sí, però tots no, la majoria, perquè clar, contínuament s'està renovant el poble, ara mateix ha pujat el cens demogràfic, per què? Perquè ha vingut gent de fora i de més. Si dependís dels pobles, no? Però, home, jo m'imagino que així en una alqueria com Montserrat pues no n'hi hauria molta mobilitat. Una altra cosa és la moreria de València o la de Xàtiva, però que n'hi hauria també població nord-africana que vendria del nord d'Àfrica. O a lo millor no sabem l'origen d'aquest Montserrat andalusí d'on va eixir.
si va ser de nous pobladors d'un grup clànic, per exemple, anem a veure, Cocentaina. El nom de Cocentaina està clar perquè els estudis de Palza ve de la Constantinilla en Argèlia, en Arger. Favara, la sèquia Favara i tal. Això Pierre Guixart va demostrar que venia del grup tribal de los Jaguara, que venen del nord d'Àfrica. Un grup tribal que ve, s'assenta en una part de l'Horta de València i dona nom. Entonces, els pobladors musulmans que n'hi havia en Montserrat eren continuïtat de l'assentament romà d'estes villes i tal? No poden saber. El primer document en què referís al poble Montserrat és el llibre del repartiment. Tampoc poden saber si anteriorment se dia així. I el primer que me crida l'atenció a mi, llegint això del llibre del repartiment, com Jaume I li diu Montserrat, i no li diu el nom en àrab. No, Montserrato, perquè la muntanya. Està clar, el castell que es troba en la muntanya. I en àrab com se diria estalqueria o això? No ho sabem. Això és el que no sabem. Eixa és la pregunta que sempre... Eixa és la pregunta que, clar, jo el primer dic, este tio llega allí, perquè està clar, Jaume I coneixia molt bé el terreny. Professor Benítez, el poble àrab quan se produís la conversió al cristianisme? Pues... dejando aparte antiguas conversiones en tiempo de San Vicente Ferrer y tanto míticas en Mislata y en otros sitios, realmente es con ocasión de la Germanía. En el verano de 1521 el ejército de los agermanados derrota al ejército real del duque de Gandía y del conde de Oliva en las puertas de Gandía, y a partir de ahí el ejército agermanado va obligando a las poblaciones mudéjares de las comarcas centrales, diríamos del Júcar hacia las sierras del Alcoy, a convertirse. Unos más por la fuerza, en el caso de Gandía o de Oliva o de Valdigna, pues prácticamente los llevan a la fuerza a las pilas bautismales. ¿Quién era el motivo? El motivo es difícil de saber. Hay, digamos, dos opiniones que pueden ser complementarias. Por una parte hay quien dice que lo que trataban los agermanados era de hacer daño, por así decirlo, a los señores, dado que los mudéjares eran los vasallos serviles de los señores, en los cuales los señores explotaban mucho y les sacaban muchas rentas. Y que los agermanados pensaron que al bautizarse los señores se verían obligados a darles mejores condiciones, que rentaran y trabajaran y les sirvieran como los cristianos viejos, lo cual no fue así. Y otra interpretación, digamos, más moderna, lo que piensa es que dentro de los agermanados había un gran sentimiento milenarista, mesiánico, pensaban que el mundo se iba a acabar dentro de poco, y que para conseguir eso había que conseguir primero la unificación religiosa y social del mundo. Es decir, que judíos y moros se convirtieran al cristianismo y que todos fueran iguales en religión y, digamos, en estatuto social. Había que acabar con los señores. Por tanto, el hecho de obligar a los mudéjares a bautizarse era un paso adelante en conseguir, pues eso, la segunda venida del Mesías, la paz universal y el fin del mundo y la esperanza en un mundo mejor. Y ambas cosas se pueden constatar. Pero cuando se derrota a los agermanados, ¿por qué quan se derrota els agermanados, per què els moriscos fan una crida, ara que han derrotat els germanats, nosaltres volem tornar a ser cristians? ¿Qué pasa ahí? A ser moros, ¿qué pasa ahí? Sí, pues los agermanados solo bautizan una parte de la población mudéjar del reino, la parte central. Hay unos que huyen ante el avance del ejército agermanado y se refugian, por ejemplo, en la Sierra de Bernia, y otros que no son tocados, los del norte, posiblemente en Montserrat, no serían obligados a bautizarse en ese momento. Y sobre todo porque los señores que han ganado la guerra, que se consideran triunfadores, dicen, y ahora, ¿por qué vamos a tener que mantener algo que han hecho estos rebeldes a los que los hemos vencido y que no estamos dispuestos a aguantar que este bautismo que alegan son los señores los que alegan, lo han hecho con agua de las acequias y con ramos de multa mojados a las acequias, lo cual es mentira.
Eso quería yo preguntarte, esa historia de los ramos, que es la que circula siempre, ¿no? Que los bautizaban con las escobas y tal, y tú has demostrado que... No, esto es una invención en el momento después de la derrota de las Germanías, que determinados señores le dicen: ¿tú qué haces aquí en la iglesia? Vete a la mezquita. Y es que la mezquita la han cerrado, pues yo haré que la abran, porque lo que te han dado es un bautismo de acequia, de sequía. Y son los señores los que quieren esto para demostrar que el bautismo no ha sido válido y que por tanto estos siguen siendo moros. Pero claro, la Inquisición hace una investigación y va preguntando por los pueblos y a los retores, y van viendo, ¿no?, que les llevaron a la iglesia, les preguntaron si querían ser cristianos. Claro, la alternativa a veces era la muerte o que los esclavizaran, pero bueno, les preguntaron si querían ser cristianos. Finalmente la iglesia dijo que había habido violencia, pero podían haber dicho que no, aunque les hubiera costado la vida, y que por tanto, como habían dicho que sí, pues voluntariamente habían aceptado el bautismo y eran cristianos para los restos. Vale. I per tant, ja trobem en 1563, quan se faci, tenim el document del desarme de moriscos, que aquests moriscos ja havien sigut, per tant, batejats, tenien ja el nom de pila cristià: Joan, Pere, Tomàs, tal, i els cognoms són cognoms en pronunciació àrab: Musa, Suquell, Joan Suquell, Joan Selim, Jeroni Sefarel, con el nom de pila cristià, però el cognom com era la pronunciació d'ells, a excepció possiblement d'alguns que tenen un nom que jo dic que pot ser perquè fora gremial i agarren la professió que era gremial: Miquel Fuster, seria el Fuster, o Joan Barber, perquè seria el Barber. Són escassos. Els demés tenen el nom de pila cristià, purament cristià, amb aquesta denominació del cognom, pronunciació àrab, no? Per què se produeix aquest desarme? Així a Montserrat venen, fan un escorcoll per a veure les armes que tenen els moriscos, i efectivament escorcollen 20 cases i trauen espases, alguna ballesta, punyals. Per què aquest desarmament? Per què se vol desarmar a la població morisca en 1563? Bien, el intento de desarmarlos lo venían tratando desde hacía un tiempo antes. Lo que pasa es que hasta ese momento el rey y las autoridades no se decidieron a hacerlo porque les daba miedo que se fueran a sublevar y que los señores tampoco lo tomaran bien. Lo que pasa es que Felipe II, justamente en ese momento, en 1563, ante la presión berberisca y otomana, los corsarios que estaban atacando constantemente las costas, el temor a que los moriscos se pudieran sublevar en relación con estos enemigos de la monarquía, porque los moriscos tenían relaciones constantes con Argel, los barcos argelinos llegaban a la costa, se llevaban muchas poblaciones moriscas hacia el norte de África, se llevaban cautivos cristianos. Ante este temor a que el morisco fuera a causar un levantamiento, como lo hizo unos años después en Granada, porque 5 años después se sublevan los moriscos del Reino de Granada y es una guerra muy difícil de dominar. Hay ayuda poca, pero hay cierta ayuda de los argelinos, de los turcos. Felipe II tiene que acudir a Andalucía, tiene que nombrar a don Juan de Austria como capitán general del ejército, tiene que traer tropas de Italia, las galeras, para acabar con la sublevación granadina. Y unos años antes temía que pudiera pasar algo en Valencia. Entonces decide de una forma, como solía hacerlo Felipe II, que dudaba muchísimo hasta que tomaba la decisión, pero cuando la tomaba la aplicaba con toda dureza. Decide que un día de febrero se desarmen a todos los moriscos del Reino de Valencia, con intervención de los señores, manda unos comisarios y van escorcollando, como dice la documentación, casa por casa, sacando las armas. Las armas que encuentran son realmente pocas y pobres, porque armas de fuego son muy pocas las que se encuentran, no solo en Montserrat, sino en casi todas partes. Pocos son los que tienen una escopeta, un arcabuz. Sobre todo son ballestas, en muchos casos viejas o medio incompletas, y espadas o puñales. Pero da idea, lo que importa no es tanto el armamento que tenían, o que pudieran a lo mejor haber ocultado si tuvieran un poco de tiempo, aunque se hace muy de repente,
es la idea del temor que la monarquía ya en comienzos del reinado de Felipe II tenía al morisco como enemigo de la monarquía, como aliado de este enemigo turco que bueno, se va a derrotar. Bueno, pocos años después, en el 65, en 1565, pues intenta tomar la isla de Malta. Felipe II y la Armada Española tienen que ir a socorrerles. Y luego ya unos años más tarde, en el 71, pues será la victoria de Lepanto. Entonces, el morisco considerado como un enemigo posible, potencial, de los cristianos viejos del rey. Que eso es de alguna manera lo que prepara la expulsión final, es decir, se está creando las bases sociológicas, sobre todo en la corona de Castilla, más que en Aragón, yo creo, ¿no? O igual. Lo del morisco, però primer el mudèixer, o el moro, com quinta columnista, que diríem en llenguatge actual, en connivència amb els altres moros del nord d'Àfrica, de Granada i de més, això passava ja en l'edat mitja. Passava ja en l'edat mitja perquè des de Granada, els moros de Granada feien correries i arribaven fins a Xàtiva, o inclús a Paterna, des de Granada. Això dona idea de lo indefens que estava el regne de València, però també de l'ajuda que trobaven estos moros granadins en tota la gent del Vall del Vinalopó, de la Vall d'Elda, de la governació d'Oriola i tot això, i clar, això crea la mentalitat de que el moro és l'enemic interior. Sempre. I al mateix temps, ells tenen també aquestes profecies messiàniques, no sols la tenien els cristians, que parlava antes el professor Benítez, sinó que també les tenien els jueus, per supost, i també els moros i després els moriscos, perquè pensaven que ells estaven així i ells no tenien per què estar en territori cristià, perquè és un territori d'infidels. Entonces tenien que emigrar al territori musulmà. Però podien estar així perquè no tenien més remei, no? Però en un moment donat, o en molts moments, apareixien profetes i apareixien profecies messiàniques de que el rei de Marroc o el turc o el que siga alliberaria totes aquestes terres de l'Islam peninsular o els moriscos i tornarien una altra vegada a l'Àndalus a ser seu. I això encara permaneix. O sigui, l'altre dia, fa 3 dies, el Gaddafi amenaça en retomar a conquistar una altra vegada l'Àndalus, que no és broma. No és broma perquè les coses són molt sèries en aquest sentit. I en els llibres de text de les escoles de Marroc no fica Espanya, fica l'Àndalus. Ojo, Felipe dit... No, estas cosas son muy serias. pero concretamente ya en el tema de la expulsión de 1909 se hace por una decisión real, es otro tema. Pero lo que pasa es que socialmente perjudica mucho más a la corona de Aragón que a Castilla. Es decir, Sí, claro. En Castilla son muy pocos aquí son el 30% de la población del Reino de Valencia, y en Aragón son muchísimos también, claro, eso siempre. Sí. La corona de Aragón es la más perjudicada. Felipe ha dit que s'anava creant ja aquesta idea de l'expulsió. Per què l'expulsió se produeix en 1609 i no abans? Per què en 1609 concretament? Per què aquest any? Bien, hay que ponerlo en relación con los desastres de la monarquía en las guerras de Flandes. Es decir, la monarquía estaba, desde 1566-68 luchando contra los rebeldes calvinistas, herejes de Flandes que se habían levantado contra Felipe II y luego ya que seguían en guerra contra Felipe III. La situación de la hacienda española del momento, no sé si era tan buena o tan mala como la actual, pero estaban desde luego en bancarrota. El duque de Lerma estaba en bancarrota, no podía continuar con la guerra y tenía que llegar a un acuerdo de paz con los rebeldes calvinistas holandeses, a lo cual el rey pues se resistía porque era un rey muy piadoso, muy católico, y esto le parecía realmente fatal, una pérdida enorme de prestigio, y ofrecía una cierta resistencia a llegar a este acuerdo con los rebeldes, lo que luego va a ser la tregua de los 12 años. Lerma la necesitaba, pero tenía que vencer la resistencia del rey de parte del gobierno, digamos, del Consejo de Estado, que era la cúspide del gobierno, que se oponía a hacer esta paz. A mi modo de ver, conforme avanza la negociación de la tregua y se ve que va a llegar a un buen término, Lerma vuelve a sacar un tema que ya venía tratándose desde hacía tiempo, desde 1582, de qué hacemos con los moriscos, son un peligro, vamos a expulsarlos. Y justamente en el momento en que la tregua está más avanzada y que ya se va a firmar, entonces Lerma plantea al rey la conveniencia de expulsar a los moriscos
que podía ser, digamos, una compensación gloriosa, un éxito, una heroica decisión que supusiera para la monarquía, por decir, hemos tenido un gran triunfo, hemos acabado la reconquista, hemos echado a los moros, porque de nuevo vuelve a usarse el término moro a finales del reinado de Felipe II, después de la Guerra de Granada, porque han constatado que estos moriscos se están comportando realmente como musulmanes, están muchos de ellos declarando que son musulmanes, están pues íntimamente relacionados con los moros del norte de África, y entonces el ponerlos como enemigos del rey, de la religión, facilitaba la decisión de expulsar a unos que en definitiva eran españoles, eran cristianos oficialmente, eran súbditos de la monarquía, y había que hacer una ruptura total con ellos. Entonces había que ponerlos como enemigos para poder justificar una decisión tan brutal. Haveu parlat de la decisió real del rei Felip III, però haveu parlat de la decisió del Consell, del vàlid, del duque de Lerma. Qui era el duque de Lerma? ¿Qué poder tenía el duque de Lerma? Pues no lo sabemos bien. Esa es la cuestión que hay. Es decir, el duque de Lerma era el valido. ¿Y qué es el valido? El valido de Felipe III. ¿Qué es el valido? Pues en definitiva era el amigo personal del rey que le ayudaba en las tareas de gobierno y al que el rey le había dado una gran capacidad de decisión, pero no toda, no era un primer ministro que tuviera un nombramiento oficial, sino que era el hombre que manejaba, digamos, los hilos del gobierno, pero que al mismo tiempo tenía una oposición en el gobierno. Entonces, por ejemplo, en vísperas de la expulsión, en Madrid surgen una serie de pasquines en contra del duque de Lerma y se van fijando por las esquinas. Ahora, lo que pasa es que su influjo sobre el rey era enorme. Y, por otra parte, había ido colocando en puestos clave de la administración, de la Iglesia, a parientes, amigos, es decir, gentes que le iban a apoyar en esos momentos. Entonces, realmente, el problema final es saber quién toma la decisión, si fue Lerma, si fue el rey, si Lerma convence al rey. Claro, eso no nos ha llegado en la documentación, però ahí, des de luego, Jo la també pressió de Lerma era clara. tinc també la teoria de que hi ha un altre personatge a nivell més prop a nosaltres, que és el patriarca Rivera, Felipe. El patriarca Rivera qui era i quina influència tingué? Nosaltres, vull dir a la gent que en l'església nosaltres tenim allí un retable del patriarca Rivera, que me corregirá si no, sí. No sabem el autor. No. El patriarca Rivera es decir, le toca bailar con la más fea, es decir, porque él es un hombre muy culto, él es hijo natural de un personaje ilustre, que incluso en algún momento llega, bueno, es siempre muy apreciado por el Papa y llega a hablarse incluso de que no se hubiera sido hijo natural, podría haber sido papábile. Es nombrado primero, bueno, es nombrado arzobispo y patriarca, y tiene en Valencia, y hace por otra parte en Valencia una introducción a fondo del Renacimiento, si no él, la potenciación del Renacimiento tardío, es decir, del Renacimiento que podríamos decir cristiano, es decir, el posterior al Concilio de Trento, de alguna manera. Él es un poco el que... Lo que pasa es que él, circunstancialmente, le toca ser virrey. Entonces, siendo virrey, tiene que compaginar su mundo de la cultura, su mejor biblioteca, que sigue siendo una biblioteca excepcional, su archivo, que el archivo del patriarca sigue siendo un archivo excepcional, sus obras de arte, con un museo pequeño, pero de obras escogidas, con una iglesia que hace como la iglesia del Corpus Christi, directamente dirigida por él, con piezas que trae directamente de Italia por su formación, como el claustro, etcétera. Pero como virrey le toca bailar con la más fea, le toca expulsar, que por otra parte él como arzobispo tiene muchísimos problemas personales de expulsar a unos españoles que son moros, pero que son cristianos oficialmente, pero no tiene más remedio que cumplir las órdenes del rey. Y en ese sentido ha sido a veces maltratado por la historia por esa función de virrey, cuando es un hombre realmente muy culto, y precisamente ahora se ha celebrado este año el 4º centenario de su muerte también, con se ha permitido ver los tesoros que él fue meticulosamente recogiendo, no solo en el colegio del patriarca, el colegio del sino en las villas que él tenía, por ejemplo, en Alfara del Patriarca, etcétera, ¿no? O sea que...
El problema de l'expulsió és que és un problema molt complex. És un problema polític, sobretot polític com acabem de veure. Però és un problema en el que els moriscos són els agents passius, però n'hi ha el rei, n'hi ha el duque de Lerma, però és que està també l'Església, està la Inquisició i estan els nobles. Estos són els grans protagonistes. L'Església perquè l'Església s'havia despreocupat tranquil·lament, com va fer els jueus, de l'evangelització d'estos cristians nous. I ahir en València tingueren la sort de tindre dos grans arquebisbes, que va ser el Tomàs de Villanueva i Sant Juan de Ribera, que es preocuparen, imbuïts, sobretot Sant Juan de Ribera per la idea de Trentó, de cristianitzar a estos moriscos que molts d'ells practicaven el criptoarabisme. Però, malauradament, per a l'Església, varen fracassar. Varen fracassar per moltes raons, perquè les esglésies estaven mal dotades, perquè els retors no volien anar a aquests pobles, perquè els moriscos no volien ser cristians i tal. Entonces, al final, al principi jo estic convençut que tenia la idea de que, bueno, pues esta gent acabarien sent bons cristians, i alguns el foren. Però després es va donar compte del fracàs, i naturalment ja quan es va donar compte d'aquest fracàs és quan va imposar-se la idea de la expulsió, pensé yo, ¿no? Sí, Rivera es realmente el primero o de los primeros que exponen claramente la idea de que hay que expulsarlos porque no hay forma de que sean buenos cristianos. Él comienza con mucho ánimo y va a seguir con mucho ánimo hasta el final en la cuestión de las parroquias, porque él es el que defiende que hay que poner mejores parroquias, dotar mejor a los rectores, que los rectores sean mejores, pero tropieza con mucha oposición, sobre todo pues de los canónigos de Valencia, que son los que tienen que pagar o dejar parte de sus rentas para que el rector de aquí, que cobrará una miseria, pues al menos pueda vivir. Y entonces llevan pleitos a Roma y eso se alarga muchísimo. Pero Rivera en eso se lanza, pero al mismo tiempo se ha desanimado completamente de la posibilidad de convertirles. Y pide al rey ya en 1582 que se expulse. Y luego Felipe II no le hace caso, va a pedir otra vez a Felipe III en 1602 que hay que expulsarlos. Pero de momento en 1602, en ese momento a Lerma no le interesa porque tiene que venir a Valencia a las Cortes y porque la coyuntura no le va bien y eso se deja dormir. Y luego cuando llega realmente en 1609, pues se lleva una gran sorpresa al patriarca Rivera cuando llegan las órdenes de expulsarlos, porque él quería que comenzaran a expulsar a los moriscos castellanos, porque temía, claro, pues el despoblamiento del reino, la oposición que se iba a crear contra su figura en todo el reino, las dificultades de repoblar, la crisis de las rentas de las iglesias y de todo. Y entonces pasa un momento muy difícil de reflexión, pero bueno, al final, como lo ha mandado el rey, pues no le queda más remedio que aceptar la orden y sumarse a la política de expulsarlos. Ahí, no sé si vostès saben que, com va dir el autor, la història és mestra de la vida. Si Sant Juan de Ribera haguera conegut la història de la nostra edat mitja en el regne de València, pues no s'haguera sorprès de lo que va passar. Perquè aquest intent de l'Església d'evangelitzar als musulmans es va donar ja en temps de Jaume I i de Jaume II, que varen crear un estudi de llengües orientals en el convent dels frares predicadors en València i també de Xàtiva, on se ensenyaria àrab als frares per adoctrinar en el cristianisme a tots els moros del regne de València. Naturalment ningú es va convertir. Després, en temps de Ferran I, a principis del segle XV, també es va intentar una altra vegada en temps de Sant Vicent Ferrer, perquè Sant Vicent volia la conversió dels infidels, dels moros i dels jueus. En les seues predicacions se convertien molts jueus, però pocs moros. Algú se va convertir, van fer molta propaganda, també es va crear una escola de llengües àrabs, però també va fracassar. És a dir, que el musulmà és pràcticament irreductible al canvi de religió, perquè està convençut que la seva és la religió verdadera i per tant no té que sorprendre aquest fracàs. Està tot el cúmul de circumstàncies econòmiques, personals i demés, però els primers que no volien convertir-se eren els musulmans, està clar. Molt bé, arribem a la data de l'expulsió. M'agradaria saber quan els veïns de Montserrat coneixen el pregó. Quan se fa el pregó que diu teniu que anar-se'n ja de Montserrat. Jo entenc, és una suposició, que els moriscos de Montserrat se'n van junt els moriscos de Real. Per què? Els de Real i els de Montserrat pertanyien al mateix senyoriu, al conde de Real, senyoriu
del Pere Zapata de Calatayud. I crec que marxen tots en un orden i continuen que marxar, ¿vale? Fan la caminata al Grau, i perquè el Pere Zapata de Calatayud, que aleshores era virrei en Cerdanya, envia 2 navios per a que els seus vassalls se traslladen a Berberia. M'agradaria saber quan se fa l'expulsió, quan se dona el pregó, perquè també diu que Montserrat i Real són dels primers pobles en quedar-se despoblats, en expulsar-se. Quan se fa el pregó? Pues no lo sé. Quiero decir, el pregón se hace en la ciudad de Valencia el 22 de septiembre de 1609 y desde allí se organiza una serie de comisarios que tienen que ir por los pueblos, pues eso, agrupando a los moriscos y acompañándolos hasta los puertos. Se supone que se hace con un orden. Sí, Hay un orden. El rey tenía muchísimo miedo de que se produjera una sublevación en Valencia, pero mucho. De forma que traen todas las galeras que tienen en el Mediterráneo, traen muchísimos soldados de Italia, traen los galeones del Atlántico, es decir, ocupan militarmente la costa, tienen allí preparados los soldados por si hace falta, movilizan a muchos comisarios y a la milicia efectiva y entonces van llevando con comisarios y con soldados los moriscos desde los pueblos hasta los puertos. La sorpresa que se llevan, y que todavía sabemos explicarnos mal, es por qué, salvo excepciones, los de la Muela de Cortes, los del Valle del Aguar, los moriscos salen bastante pacíficamente, diríamos casi, bueno, es difícil encontrar los objetivos, contentos no, pero sin ofrecer resistencia, abandonan los pueblos y además justamente son ellos los que proponen por qué no nos podemos embarcar en el Grao pagando nosotros los propios mercantes en vez de tener que ir en las galeras que van más despacio, que no sabemos los soldados lo que nos van a hacer. Entonces, y eso facilita mucho las embarcaciones. Pero, a pesar de eso, ha hecho hace poco un trabajo importante de investigación de Manuel Lomas, pero sigue faltándonos documentación para conocer con todo detalle toda la realidad del pueblo. Pero está claro que se hace escalonadamente, sí. Se fa escalonadament i els primers moriscos en abandonar són els valencians, primers valencians. Sí. Després ja passen Aragó, Castella i així sucessivament. Y por fortuna se conservan unos cuadros de valor artístico discreto, pero documentalmente importantes, que estaban antes, hace años, en una colección privada y que los compró la llamada entonces Caja de Ahorros, luego Bancaja, ahora ya no sé cómo se llama. Falta uno. Falta uno, sí. Son 5, eran 6 de Alicante falta, por desgracia. De Alicante falta, donde está claro un poco la distribución estratégica de cómo se agrupan, de dónde van embarcando, en Valencia, en fin, pero que son importantes desde el punto de vista documental, son flojitos desde el punto de vista artístico. I Felipe, en relació a aquest tema, claro, ens agradaria, i mirem als contemporanis d'aquesta època que visqueren, que pogueren ser testimonis, com per exemple Cervantes, que en el seu Quijote ens explica del moro Ricote, quan parla en Sancho, moro Ricote, que és més cristiano que muchos de los cristianos. A nivell de pintura trobem... En Valencia poco, en Valencia muy poco, prácticamente nada. En Castilla alguna vez hay ecos de... De contemporáneo me refiero, sí, de contemporáneos de esa época. Velázquez, por ejemplo, tal vez, Velázquez. No, a veces aparecen, pues diríamos, gente con apariencia de moro como servidores en algún cuadro religioso o en algún cuadro tal, pero no hay protagonismo prácticamente ninguno en pintores, vamos. No sé el moro és un personatge invisible. Sí. Bueno, però ens deixa l'herència. Els moriscos ens deixen l'herència. Si a Montserrat tenim partides noms bonics, Suaira, Busqueïta, Logroix. Quina és l'herència que deixaren els moriscos a València? Quina és l'herència? El regadiu, Bueno, dejaron el regadío, desde luego, es de origen musulmán, islámico, sí. Y posiblemente más incluso estos regadíos pequeños de fuentes, interior, barrancos, de fuentes, de albercas, de
acequias, que aquí se recoge muy bien en la Carta Puebla. Los cultivos, pues también los... Però són els mateixos cultius que n'hi ha per tot arreu. Totalmente. Molt bé. Desde el punto de vista artístico, dejaron guiños, costumbres, es decir, el gusto, por ejemplo, por el horror al vacío, es decir, la decoración muy rellena, y sobre todo dejan cerámica. Cerámica sí que es importante, la cerámica que se deja de guiño morisco en Valencia, que perdura hasta bien entrado el siglo XVII. Qüestió d'aliments, el torró, la ropita llaguetes, totes les pastetes que estan fetes en armela, totes aquestes coses, perquè això vas per tot el Mediterrani, vas per Marroc i tal, i veus les pastes i dius, sí, això és el que fem en casa en el poble. En el fondo, fíjate, el tema, desde el punto de vista religioso, es decir, quizá no se va a entender, pero creo que sí, no es tan difícil la conversión del morisco, porque en el fondo Alá es el mismo Dios del cristiano. Pero está la Trinidad. Está la Trinidad, sí. Eso es insalvable. La Trinidad, sí. Eso es pero, insalvable. Pero de alguna manera no tienen que luchar contra una religión como pueda ser el hinduismo o cualquier cosa de tipo, que son mucho más difíciles. Es decir, ahí hay una religión en principio monoteísta, a pesar de la Trinidad. Sí. Pero luego nosotros tenemos toda una iglesia, todo un aparato que ellos eso sí, el aparato, lo tienen, pero de otra manera. Molt bé, deixem ja el tema dels moriscos i passem ja l'expulsió i passem als nous vinguts. Els nous vinguts. Jo tinc la teoria que Pere del Campo, la teoria que l'he investigat i crec que és així, que Pere del Campo, perquè aquí quan se fan els censos, Montserrat sempre així com a poble morisc. Hi havia pobles que apareixia censos d'habitants moriscs, que eren els nous cristians, i els cristians vells. Per exemple, en Llombai tenim el censo, el poble, tants de nous cristians, tants de cristians vells. Així no, així el censo sempre ha aparegut de cristians nous, o sigui, moriscs. Però tinc la teoria que en els últims anys el Pere del Campo ja existia així, ja vingué així com a cristià vell. De totes maneres, qui eren aquests nous vinguts que arriben? Quin era l'estatus que tenien? Què buscaven així com a nou vinguts? Quasi serien morts de fam. Gent que buscaven, com totes els immigrants. I per què s'atorguen les cartes pobles noves i no les cartes pobles que existien als moriscos? Per què les cartes no? Home, clar, una cosa és la carta poble a un musulmà, on n'hi ha els impostos, la fiscalitat és diferent, les costums, les lleis, la llengua, tot això que n'hi ha que mantindre perquè n'hi ha que respectar-lo, perquè Jaume I el va comprometre a respectar, i una altra cosa és les cartes pobles dels nous pobladors a partir de 1611, que seria molt interessant comparar si n'hi ha, en el cas que n'hi haguera, en els pobles que n'hi ha, l'antiga i la moderna, perquè sempre s'ha parlat de que les noves cartes de població després de moriscos eren molt més dures i tal, que les que n'hi havia abans. Perquè el senyor el que volia ara, diu, ara que tinc l'ocasió, perquè el senyor, una carta pobla és quasi un contracte entre dos, entre els vassalls i el senyor no podia canviar-la unilateralment, perquè si no els vassalls reclamaven al rei i el rei les donava la raó. I en aquest cas es començava de nou i el senyor diu, ara puc jo ficar el que me doni la gana. Si vull fique que la partició siga del quint, del terç o de lo que siga. O sigui, la partició de collites. La partició de collites, clar. Tenien que entregar una part al senyor. Jo penso que, per lo que he vist i llegit, que no l'he estudiat a fons, però jo penso que les condicions, ara ens parlarà el professor Benítez, són molt paregudes a les que figuraven en l'època musulmana. N'hi ha molts pobles que tenen pràcticament els mateixos capítols que la Carta Pobla. I a més, el que el senyor volia era que en les arques seues, la caixa estiguera plena des del primer moment. I és molt interessant un aspecte que m'he donat compte al llegir-lo. N'hi ha 21 pobladors, després per aconseguir 16 se les veuen i se les deixen. Sí, perquè n'hi ha alguns que renuncien, no? Bueno, això jo no ho tinc molt clar. Jo no ho tinc molt clar perquè aneu a veure, aquest document, per exemple, és el que està... Que comprar cases per al seu fill... No. Aquest document que està web, per exemple, la Carta Pobla, i obrim, està el repartiment de les cases de 21 cases. 21 cases se'n reparteixen 20. Estan ahí els números i el número de foli, que és un protocol a part, que no el tenim, però està el número de protocol
i el número de casa, o sigui, 20 cases de 21, se queda una lliure. En l'altre foli són, diguem, els préstecs, les persones tenen que pagar per aquestes cases, estos diners pagaderos a 5 anys. I baix estan els préstecs en violari, que diu préstecs que havien estat carregats a moriscos, al Musa, al Miquel Fuster i a Jaca, i a Pedro del Campo. I ahí és on tinc jo també una de les teories de que Pedro del Campo ja havia tret un préstec. Pedro del Campo ja existia i havia tret un préstec violari, ja tenia un préstec violari. Sí. Com a diccionari ens podria explicar també què és el préstec violari. Però en fi. Però la pregunta que jo me faig és, en la Carta Pobla es parla de la jurisdicció del senyor? Sí, es parla de la jurisdicció i un del començament és l'obligació de vassallar-se. S'avassallen. Però això no és la jurisdicció, jo vull dir si té el mer i mist imperi. Sí, es parla. O sigui, té els dos, el mer i el mist imperi. I això s'explica per què són 20 pobladors, perquè té que tindre més de 16. Claro. Per a tindre la però jurisdicció plena... Els 20 pobladors existeixen i no signen tots, però existeixen. Per exemple, el Jaume Mañes no firmat, però existeix i té descendència. Domingo Angulo no firmat, però té la seva casa i té descendència. Per tant, jo crec que les cases en la Carta Pobla s'atorgaren totes als pobladors. Sin embargo, no firmaren tots. Segurament firmarien la majoria. Si se necessitava algun consell o algo que formar el 13, perquè la Carta Pobla se determina qui ha de ser el Justícia, el Mustasaf, que ha de ser en fi, el Mustasaf, que és un càrrec... L'Almotacen, un càrrec de l'època islàmica. Encargado de los mercados y de... Sí, el que s'encarregava de tota la qüestió de la higiene pública, de que no falsejaren el pes en el mercat, de que no utilitzaren pesos falsos, en fi. Perquè realment en una població major, anem a suposar, de més població, no és normal, tenen que firmar tots la Carta Pobla. No, yo lo que veo, claro, no tenemos, es muy interesante, el libro está muy bien y realmente es muy interesante que lo que tenemos es el borrador con tachaduras y... El borrador i la carta, és el borrador. I l'original, per exemple, sabem, i això sí que ho sabem, que per almenys on se reflejen els pobladors està en idioma llatí. Després el limusín i annexos de nova població ja és en valencià, en idioma valencià. La Carta Pobla està escrit en idioma valencià. Claro, era el de l'època. Era el de l'època. Pero, claro, en este borrador hay una serie de nombres y entonces unos están tachados, por lo que yo he podido leer en el libro y por lo que las reproducciones que hay, que son muy buenas, y en el libro se interpreta que esos que están tachados no vinieron, pero luego algunos de estos aparecen en documentos posteriores haciendo un testamento. Jo crec que se tachen perquè al donar-ho a la persona que té que redactar en llatí per a que no es posi. Això no són els que van a firmar. Jo crec que se tachen per aquest motiu. És la meva teoria. No me atrevería a ya, son teorías. Claro es que hay una lista, que es la que tienen justamente expuesta en la vitrina, de ya no sé si son 20 o 21 pobladores, y yo creo que a esos se les ha establecido, que la lástima es que carezcamos del protocolo donde están los establecimientos, donde se dice, pues a este se le ha dado esta casa, aquella pedazo de tierra de huerta en la partida de tal, que linda con tal. Eso es una lástima, pero en fin, la documentación es la que es. Y yo creo que esos están aquí porque aparecen luego en otros documentos. Con relación a la parte derecha del documento donde aparecen esos préstamos y esos violaris. Ahí yo sí que es una teoría sin mucho fundamento. Me da la impresión, que es lo que le comentaba al profesor Hinojosa delante de la vitrina al entrar, y habiéndolo trabajado un poco en casa estos días, pero me falta documentación y contexto, que a cada uno de los pobladores se le ha dado una casa de un morisco y unas tierras, y que ahí lo que se hace, lo pongo a título de hipótesis, que no firmaría tal vez por escrito, algunos de estos pobladores quieren comprar otras casas de moriscos y las pagan aparte, y entonces la parte de arriba, por la casa de tal 25 libras, por la casa de tal otro 10 libras. Y abajo hay otros que el Pedro del Campo
y otros que tal vez no, esos los primeros lo tienen que pagar en 5 años, es decir, bueno, en 5 años se comprometen a pagar eso, y los otros tal vez no pagaron en efectivo, sino que se quedaron también con casas de otros moriscos que habían quedado abandonadas, al margen de la que les había tocado a ellos, y lo que pedían era un violari, un préstamo, digamos, pues a pagar de por vida. Però és que per a això tenien que eixir més cases i únicament havien 21 cases. No havia 25 dels moriscos? Però és que, clar, poden haver en els moriscos 25 i 2 anys després, perquè la carta pública on se firma han passat quasi 2 anys, poden que aquestes 3 cases o aquestes 4 cases no siguin ja habitables. Perquè, clar, en aquests anys les cases queden abandonades. Poder vindre gent, arrencar reixes, arrencar panys. Cases habitables. Hi havia 25 y ahora cases habitables hi ha 21. ¿Se produce ese corte de 2 años totalmente despoblado? Es decir, no se sabe. No, yo creo que no. Yo creo que vienen paulatinamente. Pero sí, después de la expulsión, creo que hay, sobre todo, no hemos hablado del episodio de Cortes, se produce, en ese periodo creo que está despoblado. Cuando el hecho de la muela de Cortes, que son moriscos, claro, ni han moriscos rebeldes que no volen anar-se y se refugien en la muela de Cortes. Vostè se ho explicarà millor. En aquest procés crec que no se pobla, està buit, i per així passaren tropes cara a la mola de Cortes, que ocuparen també cases i tal. En aquest període no estigué ocupat, la meva teoria. Claro, es que la muela de Cortes se produce la rebelión de la muela de Cortes, donde determinados pueblos, en vez de querer aceptar la emigración, pues no, ellos dicen que no se quieren ir y se suben a la muela de Cortes o a la Sierra de la Guardia y resisten poco tiempo, un mes, hasta que finalmente los soldados asaltan y acaban, que está reflejado muy bien en los cuadros de Bancaja. Pero mientras tanto se seguía expulsando moriscos de otras comarcas, es decir, eso es en un momento en que todavía no ha acabado la expulsión. La expulsión se da por finalizada pues en diciembre de 1609, dura pues 3 meses la partida importante de moriscos. Pues mientras dura la expulsión, y si Montserrat y Real fueron de los primeros en expulsarse, las casas están vacías. Las casas están vacías. Y se produce el repoblamiento nuevo a partir del 11, o el 11 constata una realidad. No, yo creo que vienen meses antes del 11, y en el 11 ya están todos, y es cuando la carta constata una realidad de los cambios. Exactamente. En ese momento vienen más de Mallorca. La gent així d'on ve? La gent que ve així a Montserrat, d'on ve? El Pere del Campo, per exemple, el cognom del Campo, prové de París de Aragó ve algú? De Aragó, prové de la comarca del Campo de Romanos, prové de Daroca. El cognom Navarro ens ve del racó d'Ademús. El cognom o la persona? La persona. Del racó d'Ademús. El Soler, el Joan Soler, que és el que fan Mustasaf. Explíquenos què és el Mustasaf. El Soler ve de Torrent. De Torrent. Això està proper. I suposa que els alemanys ja estaven així també ubicats prop. Bueno, pues això venia a cuento, després parlaré del Mostasaf. Quin era el mecanisme, per exemple, com s'entera un de per allà del campo de Romanos que així en Montserrat n'hi ha la possibilitat de tindre una casa i tal, i a més, si tu vens així, tens que vindre en saber a on vens. No, però el Pere del Campo ja he dit en la meva teoria que ja estava... Els que venen de fora, quin era el mecanisme que utilitzaven els senyors per atraure pobladors, o sigui, com s'enterava la gent que així en Montserrat, en Montroi o en, jo què sé, en Sot de Xera, per exemple, n'hi havia cases per repoblar i sobretot quines eren les condicions, perquè clar, no era el mateix anar-se potser a Sot de Xera o a Antella que vindre així a Montserrat. Coneixem el mecanisme de difusió de les notícies, perquè la gent s'enterava de tot, del que ve de per allà del racó d'Ademús i ve així a Montserrat, per algo serà, no? Algú li ha dit que allí en Montserrat n'hi ha bones condicions, millors que en l'altre poble o això. Això seria interessant conèixer el mecanisme, la transmissió de les notícies i com, perquè, 2 anys és un temps relativament curt, perquè sempre s'ha dit que els senyors tardaren molt en repoblar les seues possessions i totes aquestes coses. Seria interessant conèixer aquest mecanisme que, per desgràcia, clar, no sabem, no tenim notícies. I lo del Mustasaf, això...
El mostasaf és la paraula valenciana que en castellà diríem almotacén, el fiel del peso, que dirien en castellà. Això encara està en Marroc, encara permaneix en Marroc. Jo l'he vist en Marrakech, per exemple, a la porta de la ciutat. Allí n'hi havia un funcionari, un senyor, en una taula, i una cua de gent que portava les peces. I l'home tenia allí una balança i anava pesant oficialment para que ningú s'isara, perquè ja sabem lo que tu vas al mercat i te fica un cuarto, però no té un cuarto, o sigui, potser té 200 grams. Bueno, pues, i això ara, és igual, perquè el que ven sempre ha anat a enganyar al comprador, no? I això passava en el Regne de València i des del primer moment s'hereda aquesta institució que és de l'època musulmana, andalusí, i després passa el nom al-Mutashif, passa al Motasen o al Mostasaf. El nom perdura, és un nom d'origen àrab, i s'encarregava això, de garantir les peces, les medides, sobretot que els aliments tingueren les condicions higièniques òptimes. Per exemple, que el pescat que venien que no estiguera passat, que estiguera fresc, la carn igual, que el vi no l'eixaren als geps o cal, en fi, històries d'estes. S'encarregava també de la neteja dels carrers, que estigueren netejats, que les cases mantingueren les mides i les proporcions ordenades per les ordenances o manades per les ordenances municipals, és a dir, la policia urbana, que diguem ara. El que és sorprenent també és que en una població tan xicoteta com Montserrat n'hi haguera este funcionari. Això també és curiós, perquè no n'hi ha tots els puestos, no n'hi ha tots els puestos. Sí que tenim el Justícia, que d'alguna manera... El Justícia, diguem, seria l'alcalde... No. El Justícia és el que s'encarregava d'aplicar la justícia, no la justícia. L'altre era el batle. El batle era l'administrador del patrimoni del senyor en aquest poble. Però no la paraula regidor, alcalde i tot això, alcaldes de Castella, però això no existís durant l'època foral en el Regne de València. O sigui, que el batlle és l'oficial del... En la Carta Pobla hem parlat de que tocava partir collites, també existia la renda de que per cada casa havia que pagar anualment per Sant Joan de Juny, 12 sous i una gallina, una cosa simbòlica, diguem. Les terres se pagaven en Nadal, per exemple, cada fanecar d'horta se pagaven 2 sous. També estava la fàdiga, estava el lluïsme, també estava havia una sèrie de conceptes, però el més principal eren els monopolis, al meu entendre. És a dir, que existia la taverna i no podia, era taverna del senyor i ningú podia tindre més taverna. Existia un forn i ningú podia tindre més forns. Tots a parar al forn, si el que volia fer el pa tenia que anar al forn del senyor. Existia una almàssera i no podia més tal. Claro, en els primers anys, que era un poble xicotet, aguantàvem, però a plegar un temps en què la població va augmentant, i la Carta Pobla no se pot modificar, és descendents, i a plegar un punt en què el poble és tan gran, ja s'han plantat oliveres, i no poden en una sola almàssera, i necessiten una altra, i troben una impossibilitat perquè existís aquesta regalia, podem dir, o aquest dret dominical de què tal. I ahir s'imposa un pleit per part dels veïns de Montserrat. Això és a finals del segle XIX. Sorgeixen ja els primers pleits de la gent intentar deslligar-se d'això que trobaven ja que era un lligam. Si abans podien ser uns privilegis, no ho sé, ara trobaven que era un lligam. Explíquenos un poquet això, aquesta fase final, aquesta fase final... Són les contradiccions del règim senyorial, que clar, en una economia moderna i capitalista com la que estava sorgint en aquell moment, pues no va ahí. Vamos a ver, la Carta Puebla, claro, reconoce los derechos que tiene el señor, pero esos establecimientos que por desgracia nos faltan, reconocen 2 derechos, los del señor a cobrar unas rentas, pero los de los campesinos a disfrutar del usufructo de unas tierras, y por tanto es una garantía para el campesino de que esa tierra es suya y va a estar siempre sometida a esos derechos. Era en enfiteusis, la podía transmitir, la podía heredar. El uso era suyo y no se lo podía quitar el señor mientras pagara ese censo, una parte en dinero, otra parte en partición de frutos. Pero luego estaban las regalías, estos monopolios
que bueno, pues al principio, como ha explicado, pues no importaba mucho, pero cuando llega que se va formando una élite, una burguesía agraria que tiene muchas tierras, tiene muchos oliveras, tiene viñas, y se ve que cuando lo importante que es transformar esa producción para poderla vender, se encuentra con que el señor dice, para transformar, hacer el vino, tienes que venir aquí y yo cobro. Para vender al por menor eso yo no te dejo porque tengo mi taberna. Entonces hay una coacción que presiona más sobre todo a la élite que tiene riqueza y que tiene tierra. Y son estos los que van a dirigir al pueblo a través de pleitos en contra del señor. Pero claro, en la audiencia se encontrarán con que la Carta Puebla es una losa que está ahí, y como se comprometieron los antepasados del señor y de los vecinos, no se puede cambiar si no llegan a un nuevo acuerdo. Entonces hay veces que se hacen correcciones o concordias que se llaman sobre la Carta Puebla, por donde decía que hay que pagar el cuarto, pues ahora decimos que basta con pagar el octavo, pero claro, tiene que ser un nuevo acuerdo. Si no, los pleitos pues, són difícils de ganar en l'audiència. I els veïns esperen a les revolucions liberals, esperen a la Corte de Cádiz en què determinen s'ha acabat l'absolutisme i viuen aquesta llibertat. Però, de cop i repent, Ferran VII torna, fa una imposició de volta de l'absolutisme i torna altra volta a aplicar-se la Carta Puebla. I això ja és el que a la gent de Montserrat li rebenta, no? Li rebenta, diu, bueno, ja vinc. I entonces encara més ahir a tots en unió posen la demanda a la Real Audiència de que no té sentit, no? Però ahir sorgeixen suposo que això també passarà en els altres pobles, el fet de deslligar-se d'aquest domini de la Carta Puebla, fins que trobem ja la resolució definitiva de la Revolució Liberal en què s'acaba l'absolutisme i ahir acaba les cartes de població. I venen els caciques. I venen els caciques. Pero esto lo conozco menos y no me atrevería tampoco a hacer grandes afirmaciones, pero esa propiedad dividida, esa propiedad útil que el campesino tenía con la Revolución Liberal va a convertirle en propietario total de la tierra, es decir, va a consolidar una pequeña propiedad frente a lo que sucede en Castilla, donde los grandes latifundios quedan en manos de los señores o de los herederos de los señores o de la nueva burguesía agraria importante que surge en este momento. Es decir, en Valencia la existencia de estas enfiteusis reconocidas por las Cartas Pueblas van a ser la base para la pequeña propiedad campesina que básicamente es lo que caracteriza a València. Bé, ens queda ja un poquet de temps, ¿vale? I m'agradaria, si alguna persona del públic volguera fer alguna pregunta, si algú vol fer alguna pregunta, i si no, pues ja anem a tancar d'alguna manera. Vale. No, yo solamente quería comentar en relación al vídeo que vimos el otro día, que nos ha comentado que quería saber la opinión de los profesores, cuáles fueron las consecuencias de la extinción en cuanto a, por ejemplo, consecuencias económicas, que se decía que había sido un error de Felipe III haber firmado la expulsión, porque económicamente expulsar a 300.000 personas que generaban riqueza, que es lo que pasó luego. ¿Cuáles fueron las consecuencias económicas, por ejemplo, de la expulsión? Estudió bastante, estudió bien. Sí. Hay un hundimiento en la agricultura, un hundimiento de la agricultura tremendo y una crisis profunda de la población, que coincide además con un momento de crisis general en Europa, o de crisis bastante general en Europa. Pues claro, es diferente, como se ha dicho antes, en Aragón o en Valencia que en Castilla, porque en Castilla estaban muy dispersos, entonces pues expulsan unos pocos, incluso aunque expulsen 2.000 de una población grande, como Sevilla o como Toledo, pues eso afecta relativamente poco. Sí, pero Castilla tenía muchos más habitantes que Aragón. Claro, aquí pues todas comarcas enteras van a quedar vacías. Hay que traer repobladores. Es difícil conseguirlos porque
la oferta de la Carta Puebla de Montserrat es buena en comparación con otras cartas pueblas, pero si la Carta Puebla exige mucho, pues dejo esto y me voy al pueblo de al lado porque hay gran demanda. Entonces tardará, digamos, pues casi un siglo en recuperarse los niveles de población, los niveles de producción. A principios del 18 ya se ha encajado el golpe, pero claro, ha pasado. 19 además se une con crisis importantes a nivel incluso europeo. Es decir, es decir, la peste de mediados del 17, pues afecta duramente a toda la población, y aquella que ya había quedado pues despoblada y con dificultad de recuperarse, pues todavía más. De todos modos, hay un aspecto que no debemos olvidar. Estamos hablando de perjuicios a la economía, pero esto es una vaguedad. Economía señorial, a la economía del bolsillo del señor. O sea, porque hoy día vivimos en una economía global, en una economía de Estado, donde hay PIB, hay mil historias, pero entonces lo que se ve afectado directamente es la economía del Duque de Gandía, que se arruina es el señor. Jiménez de Calatayud y tal. Pero claro, no, ¿qué va a pagar, hombre? ¿Qué va a pagar? ¿Qué va a pagar el señor al rey? Y ahora, aquí lo que hay que preguntarse es si eso repercute, ¿cómo repercute eso en la economía urbana? Por ejemplo. Claro, que eso es mucho más trascendente. Es decir, el movimiento del puerto de Valencia, los telares de la seda de Valencia cayeron, no decayeron. Se produjo una inmigración en Valencia, una pérdida de gente. Digo Valencia, pero podía decir Gandía, puede decir, porque que se despueble Montserrat, eso no le interesaba a nadie en la época. Vamos a ver, era importante para los de Montserrat, pero para los de Torrente les daba exactamente igual. Hoy día nos preocupa todo porque tenemos una avalancha de información, ¿sabes? Nos preocupa que haya un tsunami en tal sitio, una explosión nuclear, un terremoto, pero en aquella época que la gente está apenas informada, daba igual que en Finestrat hubieran expulsado a los moros, al señor de Morella le traía sin cuidado, pues han expulsado a los moros bien. Pero en cuanto a repercusiones económicas, ¿qué repercusiones tuvo eso en Alicante, en Xàtiva, en Valencia, en Castellón, en Morella? Eso es lo realmente trascendente. La economía urbana, que es el motor, porque, bien, vale, se quedan los campos despoblados, pero ¿eso cómo repercute en la economía global del reino? Por ejemplo, en las exportaciones. En el caso del vino, sí. Claro, hay estudios sobre todo eso, pero... Hay un problema que no hemos tocado y que aparece de pasada en uno de los capítulos de la Carta Puebla y que es enormemente complicado, que es el de los censales. A los pobladores, a los nuevos pobladores se les dice que no tendrán que pagar ninguno de los censales cargados. Censales son préstamos hipotecarios. La hipoteca, que conocemos bien ahora lo que es, porque además lo estamos viendo en los telediarios todos los días. Los moriscos habían cargado muchísimas hipotecas, en buena parte para que del dinero que les habían dado, dárselo al señor y que el señor pudiera tirar adelante, que estaba endeudado hasta arriba. El conde de Real era uno de los más endeudados. Cuando se van los moriscos, los acreedores dicen, bueno, ahora cobrar, pero los nuevos pobladores no pueden pagar porque si no, no viene ninguno. Entonces hay unas negociaciones muy difíciles entre los acreedores, los señores, el rey, para ver qué se hace con eso. Y finalmente, en el caso concreto de Montserrat y del conde de Real, es muy significativo porque el conde tenía mucho influjo en la corte porque era virrey en Cerdeña y tenía mucho influjo con Lerma. Va a conseguir que realmente le estaba muy endeudado y al irse sus vasallos moriscos no podía pagar nada de las hipotecas de los moriscos, no podía pagar nada. Entonces consigue que el rey le rebaje el interés al 5%, es decir, había que pagar más, pues ahora te lo rebajamos al 5%, y le da una cosa que se llama alimentos. ¿Qué es esto de los alimentos? Quiere decir que le concede de las rentas que tiene que cobrar 2.000 libras, que era una cantidad de las más importantes que se conceden, para que eso lo cobre el conde. Y del resto de las rentas, que los acreedores se las apañen y se las repartan como puedan. Es una concesión muy importante. Luego, el rey le va a dar más dinero de los que los moriscos habían dejado, porque para eso era amigo era un personaje importante. Y no obstante con eso, como sigue sin poder pagar a los acreedores, tiene que hacer una concordia con ellos para decir, bueno, como no os puedo pagar ni el 5% ni el 2%, os daré lo que pueda. ¿Qué pasa? Que no solo sucede con el conde real, el duque de Gandía le pasa lo mismo, al otro le pasa lo mismo. Entonces, los dineros, los préstamos que buena parte de los monasterios, la burguesía urbana, otros nobles habían ido prestando a los moriscos o a los señores, ahora no se pueden pagar. Se forma una bola de hipotecas que no se pueden pagar y la situación ¿Estás hablando de 2011? Estoy hablando de 1609, bueno, pues 1610.
1.600, eso sí que afecta a la economia del reino. Claro, aquest problema es va plantejar també en València en 1391, després de la conversió dels jueus, obligatòriament batejats també en 1391, es planteja tot el problema dels censals, dels censos que tenien tots els cristians en relació amb els jueus, que volien cobrar-los, però estos ja, com eren cristians nous, diuen, jo no sé anar, i els jueus de la... Clar, jo ja soc cristià, que pague el que queda, i 20 anys després encara estaven pledejant, reunint-se, i aquells reclamant, i a veure, perquè el temps, clar, tenia una altra mida, no? Anava tot molt espai, però que no, la història sempre és la mateixa, sempre es repeteix. I n'hi ha que aprendre, conèixer la història és això, aprendre, perquè no, lo de la burbuja d'ara passava en 1391, però passava ja en temps de Roma. Des de Roma ja passa també. Sí, en els alquilers de les cases i tal, en temps de Neró igual. Neró era un especulador de molt de cuidado, o sigui, aquí. Bueno, y bajar la ley de las monedas, en fin, claro. Tipo Felipe III, Felipe IV... Bueno, anem acabant, Cela, volies dir una pregunta. Dime. Estan dient-me que en el 1609 se n'anaren els moriscos, tots, i se quedà el poble desert. Entonces, jo crec que algú se quedaria o tornaria, perquè si no els rasgos, que tenim molts, i les paraules que se quedaran, perquè si la llengua també se l'han portat enrere, totes les paraules que deriven d'aquesta llengua no les duguem els aragonesos ni els catalans, qui les dugué? No, les paraules, per exemple... Si tu dius sèquia, això és una paraula que ja existia en temps en el segle XV, o en el segle XIV i en el segle XIII. Si dius alfàbega, doncs també existia, que en Catalunya i en Aragó no existís. És a dir, el valencià que aprengueren els que vingueren a repoblar Montserrat era el valencià que es parlava en Torrent i el que parlava en València o en Carlet. I no n'hi ha paraules més clares. Per exemple, en la carta Paula... Que vinguen d'allí d'on és? Dels àrabs? Clar que n'hi ha. El valencià té moltes més paraules que el català, paraules àrabs, sobretot en qüestió d'aliments. Per què? Perquè els àrabs se anaren molt pronte de Catalunya i així es quedaran fins a 1609. I els rasgos i tot que tenim i el color? No, això res. Home, si prens molt el sol estàs morenet. Si no, moreneta. No. Els rasgos no té res que veure. Mire, anem a veure. Si no sabem com eren els de Montserrat del segle XIII, XIV, XV i XVI, com anem a pensar que... No, per què? no té el per què. Per què? No. No té el per què. Provenien de la població autòctona. Anem a veure. Abderramán III, califa Abderramán III, el gran califa de l'Espanya musulmana, ell era rubio i tenia els ulls blaus. Perquè la seva mare era de Navarra. Bueno, però tornar després, com us digué el documental l'altre dia, que sí que n'hi hagué gent que pogués tornar després. Pot ser. No està clar ni està aprovat. I a més no n'hi ha que mesclar la raça en la religió i de més. Així... És que... No, això són tòpics. Tots els mediterranis, si tu ves un sicilià, també pots dir que és un àrab. No tornarem. No, perquè n'hi ha un factor que és el factor religiós i ells volien, sobretot, encara que tingueren que tornar una altra vegada a aprendre la religió musulmana i de més, volien estar a gust en els seus correligionaris i no. És que tu has dit, i el Musa que ha dit, el Musa, quan arrepleguen els prestes violaris, diuen, els prestes violaris que s'havien carregat prèviament al Hakka, al Musa i al Fuster, que eren moriscos que se n'anaren. És que se n'anaren. Clar. A veure qui paga lo que... A veure qui paga lo d'estos moriscos. Era això, a veure qui paga lo d'estos moriscos. Qui paga les deutes? Qui pagarà de les teues deutes? Els teus fills? Molt bé, pues com s'entén el banc ja veuràs. Clar, això és la història, que deixem les deutes als fills. Bueno, doncs anem acabant. Felipe, jo li volia agrair la seva col·laboració que ha tingut. Vostè i jo hem entès que este acte, el de la commemoració de la Carta Paula, era important. Ha valgut la pena? Ha valgut la pena, per supost. I quan l'Ajuntament me va dir, jo el que vaig fer és intentar trobar els millors i com s'ha pogut demostrar, són els millors que hem portat, a part de ser amics. Home, gràcies, Felip, gràcies. Això és un amic, José María. Pues bueno, después de escoltar
als magnífics professors que han tingut avui i de reflexionar sobre tot el que ens han dit, al final quasi podem dir que estem en la mateixa situació que fa 400 anys, perquè tenim els mateixos problemes econòmics, tenim els mateixos problemes bancaris, tenim els mateixos problemes de gent immigrant i emigrant, i la situació és quasi pareguda. Estem en una altra evolució, tenim unes cases millors, segurament un coneixement millor, vivim millor. També és molt discutible també això, seria una altra xerrada això i una altra... Segur. Tu pensa els bitxos que n'hi haurien en el llit en aquella època. Podem estar igual, però tenim dues coses importants, llum elèctrica i antibiòtics. Sí. I calefacció en hivern, i aire acondicionat. Sí. Però sí que és important... Sí que és important... L'aigua, que sigui la llavadora. El saber la història que teníem per a poder estar avui així i reconèixer tot el que s'han fet i sobretot intentar, encara que és molt difícil, aprendre de la història, que és el que deia el professor. I que tenim història. Sí. Un poble sense història és un poble sense futur. Jo crec que era tot. Jo crec... Molt bé, doncs... I el dic en veritat, i sempre, i vull recordar també una frase del cartelista Josep Renau en el cartell de la Fira del Llibre de l'any 33 de València, que diu: cultura és llibertat. Bueno, doncs jo, agraint primer als extraordinaris participants que hem tingut, també vull que afegir-me unes paraules, faltaria més. I jo també pense que la història ens ajuda a comprendre el futur. Ja estudiem la història, però per a conèixer el futur i anar sempre en el camí del progrés. En el camí del progrés. I sobretot, les coses que han passat, saber que el més important és mantindre i velar per als principis de convivència. Moltes gràcies a tots. Visca Montserrat.